Bé, ara, en nom de l'AMPA, vos parlarà Emilià Villena. Emilià, t'ha perdut? Què vas a llegir? Molt bé. Sí, dic que vaig a llegir perquè, entre altres coses, ficaré les ulleres, perquè l'edat no perdona. Bé, bona nit. Engrescat en aquesta tasca poc recomanable de fer un parlament davant un auditori tan distingit, vull començar alegòricament acomiadant-me de vosaltres, donat que el nostre vaixell s'ha aturat en aquesta platja del Saler una vegada més. A alguns ens cal posar peu a terra i desembarcar. D'altres heu de continuar fins la propera. Diana, Joan, Nati, Queco, Álvaro, Carla, Sandra, Paula i jo mateix ens baixem en aquesta. I malgrat tot, sembla, si més no, que tot final, en tant que acabament d'un cicle que cal tancar com toca, hauria de significar en el vostre i en el nostre cas tantes coses boniques, tantes sensacions, un full de records, un grapat d'amics petits i grans, un llarg, etc. Per la meva part, voldria dir als que seguiu, als de quart d'ESO, que la nau ha de seguir el camí per tal d'acabar el vostre període escolar i que tot allò que haja de fer realitat els vostres somnis siga. Que el camí encara és llarg i us queden moltes matinades abans d'arribar al vostre destí. A les mestres i professors que han de romandre dalt del vaixell continuant el viatge any rere any, agrair-vos la comprensió i l'afecte envers els nostres fills i filles, perquè els heu educat i ensenyat allò que pertoca, el que ens perpetua en el temps com a societat, i perquè ningú millor que vosaltres sabeu que no es pot ensenyar res a qui no vol, que sols podem ajudar-los a trobar les seues respostes a dintre d'ells. I finalment, emprant un text de Víctor Hugo del segle XIX, als daurats i daurades batxillers, et desitge primer que estimes i que amant també sigues estimat, i que, si no és així, sigues breu a oblidar i no guardes rancor. Et desitge també que tingues amics, fins i tot roïns, però que et siguen valents i fidels, i que almenys hi haja un en qui confiar sense dubtar. I perquè la vida és així, et desitge també que tingues enemics, ni molts ni pocs, en la mesura exacta, perquè algunes vegades et qüestiones les teues pròpies certeses de ser útil i no pas insubstituïble. Així mateix et desitge que sigues tolerant, no amb els qui s'equivoquen poc, perquè això és fàcil, sinó amb els qui s'equivoquen molt i irremediablement. Et desitge que sent jove no madures massa de pressa i que ja madur no insistisques a rejovenir i que sent vell no t'amoïnes, perquè cada edat té el seu plaer, el seu dolor, i és necessari deixar que fluïsquen entre nosaltres. Et desitge de pas que estigues trist, no tot l'any, sinó tan sols un dia, per tal que en eixe dia descobrisques que la rialla diària és bona,
que l'habitual és insípida, però la constant malsana. Et desitge, a més, que tingues diners, perquè és necessari ser pràctic i que almenys una vegada a l'any poses quelcom d'aixòs diners enfront de tu i digues: això és meu, només perquè quede clar qui és l'amo de qui. Et desitge per fi que sent home tingues una bona dona, que sent dona tingues un bon home, demà i després demà, i que quan estigueu exhausts i somrients parleu sobre l'amor per recomençar. I no res més. Bona nit i bona sort.